On has estat? Doncs he estat a FutureLearn, que és una empresa privada que depèn de la Open University, que està a Londres i la seu és dins mateix de la British Library. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? Doncs l'objectiu de l'estada ha estat conèixer en profunditat com funciona la plataforma i també com s'organitza tot el procediment d'organització d'un MOOC, ja que FutureLearn el que ofereix són cursos massius, el que se'n diuen MOOCs, online gratuïts. Com vas preparar la teva estada? Doncs com que la universitat és partnership d'aquesta empresa des del 2015 i ja hi teníem contacte, el que vaig estar fent va ser aprendre una mica més a través del seu web i de la seva blog com funcionava. D'altra banda, també em vaig endur documentació i presentacions de la nostra universitat per si es donava el cas que hagués de presentar-ho allà. Quines activitats de l'estada destacaries? Destacaria de la meva estada assistir com a oient a les seves reunions d'equip, que en feien de molt diverses, des de 5 minuts a peu dret amb un grup petit de gent, fins a tot l'equip de 100 persones que les feien cada 15 dies. També m'ha estat molt útil a les reunions que feien amb mi, a les quals responien directament a les meves qüestions. Què és el que més t'ha sorprès? El que més m'ha sorprès de FutureLearn és la manera com treballen. Són molt flexibles, tant en l'ús dels espais com en l'ús del temps. Tenen una cuina amb diferents snacks i menjar per anar picant mentre estan treballant i també tenen uns espais molt flexibles que s'adapten al que necessiten, des de sofàs fins a saletes més convencionals. També es nota moltíssim que els equips confien molt uns amb els altres, que es treballa molt per objectius. Es nota molt el treball en equip. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Doncs jo animaria tot el pas a presentar-s'hi, els que tinguin ganes de viatjar i d'aprendre. Per mi ha estat una experiència fantàstica. És important portar clars els objectius, el que vols demanar allà i aprendre allà i portar documentació teva. I també és important dur un bon nivell de la llengua al país destinatari.